anys, per molts anys, sopes per molts anys. Anys i anys, per molts anys, per molts i molts anys.
seguida llega de bombers. Som-hi? Benvinguts a Escola Antoni Deltrà. Que guapos que esteu tots. L'escola Horitzó, un sou. Aquí a la nova. Saludem de l'escola Jaume I. Hola! Molt bé. L'escola Mediterrània. Hola! I l'escola Montpalau. Aquí! Però quina energia que teniu! Va, l'escola Poblenou, on és? L'escola Poblenou! Hola! Aquí! 2, 3! Ole, un aplaudiment, molt bé! Saludem el Pol Maresme, que el tenim al baix! Aquí! Va, el Javi Zamora als teclats! Ho hem dit bé. I a l'Adrià Sanz a la bateria. Bé, també deixeu-me canviar Ja ha arribat l'hora. Tots els que veieu aquí ja estan ben a punt per gaudir i passar una bona estona escoltant les vostres cançons. Vosaltres, tots els nens i les nenes, les heu assajat tant i tant que us les sabeu molt i molt bé. Així que, de ben segur que també molts dels que us han vingut a veure se la saben. Ho farem curtet i començarem a cantar de seguida. Avui farem dues parts de la cantata. A la primera cantarem 4 cançons d'allò més animades. La primera, Super Esmorza. La Pati Plans ho recorda. Ningú no pot començar bé el dia sense energia. Un suc, una torradeta, uns peus de porc. I això ho saben molt bé els vostres pares i mares. No podíem començar aquesta cantada de cap altra manera. Després, amb en Flusky, anirem a fer un tomb pel món. A Japó, a Sicília, a Austràlia i a París també. La cançó porta per títol It's Amazing. A la següent cançó, Soc així, la Lila ens diu que vol ser així, com és ella. I que tots i totes hauríem de ser com volem ser. Com de divertit és anar descobrint-nos els uns dels altres. Que avorrit seria ser tots iguals, oi? Acabarem aquesta primera part amb un himne a l'amistat. Els meus amics. Comencem?
Vinga, pots semblar. comptar més. Ni 1.500. Sabeu quants amics i amigues teniu aquí avui? Més de 1.500. Aixequem les mans i tots són els meus amics. Preparats? Vinga!
la meitat de la cantada, però encara queden unes quantes cançons més, no patiu. Comencem la segona part amb molt de ritme. En Pau ens recorda que abans que qualsevol llei escrita, que qualsevol altre país amb fronteres, existia un regne molt més gran que el nostre. De segur que tots m'ajudareu a cantar Cucumamba. Després, una altra cançó de la Lila, No m'entén ningú. Aquest cop amb la col·laboració de les flautes. La tercera cançó d'aquesta segona part és alegre i encomanadissa. Convidem a tots els que sou aquí escoltant-nos a entonar la tornada amb nosaltres. Una cançó optimista. Fem un salt! I pràcticament al final de la nostra cantada, una cançó que ja havíem fet sonar en una de les cantades anteriors, quan encara les fèiem al pavelló Nino Buscató. No tinc por! Som-hi, doncs? Va! Una! No tinc res. Vinga!
aquí. Que si l'assaig, que si les instruccions de darrera hora, que si les presentacions... I de ben segur que alguns i algunes de vosaltres esteu un xic cansats. Estem segurs, però, que encara us queda energia per cantar la darrera cançó d'avui, oi? Tots són súpers! I sabeu què? Sabeu què? Sabeu què? Vés a saber si quan la cantem, si la sabem fer molt, molt, molt bé i amb molta energia, voleu dir que no podria ser que ens sentís algú molt especial? I que ens vingués a veure fins i tot? Bé, jo no sé res. A veure què passa. Vindrà o no vindrà? Però hem de fer molt i molt, tan bé com fins ara, Tan bé com fins ara. Ens aixequem? Preparats? Vinga, com les mans! I també un aplaudiment a tots els mestres i les mestres de música. Un aplaudiment.
perquè sense la seva feina de tot aquest any, això tan fantàstic, això tan brutal, tan bestial que feu, això no seria possible, perquè, a més m'han dit que ja és la 13a edició, no? Doncs ho feu molt bé! Però una cosa, mireu, jo vull aprofitar per explicar-vos res, una petita història, perquè a vegades em passa que a casa no em deixen acabar les històries. I llavors he pensat, calla, a Pineda sé que fan una cantata, una mega supercantata, brutal, bestial, a més amb aquest sol català tan fantàstic, i llavors he dit, vaig allà i us explico una història que em va passar la setmana passada. Una història que va sobre l'aigua, però no patiu, perquè ja sé que aquí a la cantata no hi plou mai! Bueno, deixeu-me tocar ferro, perquè a vegades, oi, si quedes el mal temps. I sé, a més que vosaltres teniu molta consciència d'això de l'aigua. Ja sabeu que és un bé escàs que s'ha de preservar, perquè encara que tinguem aigua, ara això ja que no tinguem problemes de sequera, però a vegades, oi, s'ha de tancar l'aixeta al seu moment. Doncs això és el que em va passar la setmana passada, i us ho explico, ràpidament. Mireu, jo tornava d'expedició, molt lluny era, molt lluny. I em vaig trobar amb dos pobles molt i molt petits. Dos pobles però tan xinorris, tan petits, eren tan petits. Mireu, ara us dic els noms, perquè ja riureu. I aquí darrere us els explico, Mireu, un es deia Minersota de baix, perquè ja estava a terra, baix, més avall, i l'altre que estava més amunt es deia Massachusetts de dalt. Massachusetts, eren Massachusetts aquests. I resulta que eren dos pobles tan petits que hi havia gent que vivia fent de miner sota terra per tenir espai, imagina't. I tan petit, que en lloc de tenir gossos i gats o micos com animals de companyia, no, micos no es pot tenir, o lloros, tenien com a molt formigues, perquè eren de la vida justa. I eren tan petits que si feies una passa ja havies anat al poble al costat. Mireu que eren petits. Això sí, es diferenciaven amb una cosa. Mentre a Minersota de baix no tenia mai problema de subministrament d'aigua, a Massachusetts sempre se'ls acabava l'aigua. No sé com s'ho feien. I espereu. Aquests, els de Minnesota, els de Minersota de baix, preocupats deien, ells eren preocupats, deien, no raja. I els de Massachusetts, que eren més xulos, deien, ja rajarà, tu. Ja rajarà. Espereu, com que he vist que vosaltres sabeu fer molt teatre, us he vist, que feu aquí molt ben posat. Mireu, anirem a fer teatre, va! De la meitat d'aquestes grades cap aquí, tots vosaltres, pares inclosos, mares inclosos, tots us ha tocat fer de minersotecs, dels de Minnesota, d'acord? I els d'aquesta banda, doncs vosaltres heu de fer els de Massachusetts, senzill, El text, que tenim text. Vosaltres heu de dir, no raja! A veure com dieu? Ells molt bé, però vosaltres molt adormits, Home, va, que esteu molt bé, aquí tots prenent el solet. Va, vinga, diu! Perfecte. I els de Massachusetts, molt xuletes, heu de ser molt més xulos, encara heu de dir, ja rajarà, a veure? Sí, però la sequera es va fer insuportable. Tanta sequera hi havia, era tan severa que fins i tot les ampolles d'aigua sortien de fàbrica del manantial mig plenes. O mig buides, com vulgueu. I llavors, els de Massachusetts es van començar a preocupar una miqueta. I us preguntareu, què van fer? Aquí ja ho he dit de seguida, però els altres no us ho pregunteu? I els de les grades no us ho pregunteu? M'agrada que feu aquesta pregunta. Mireu, van anar a buscar l'ajut d'un druida, d'un bruixot. Un bruixot que, a més, no el van haver d'anar a buscar gaire lluny, perquè, senyors i senyores, el bruixot va aparèixer a l'instant, aquí mateix, a l'escenari, coses de màgia. Què passa? El teatre també és màgia i va aparèixer un bruixot directament vingut d'una de les escoles de Pineda. Aquí el teniu! Molt bé, que a més ha participat en la primera cursa de mones, de la mona, 2015. Mira, bruixot, tens un micro i tot, digues-ho.
Una mica més fort, va. Fantàstic! Com et dius? Molt bé, Héctor Muñoz. Fantàstic, Héctor Muñoz. Que ets bruixot, Héctor Muñoz. Que ets un bruixot. Ha dit que sí! De veritat, ets bruixot. Sí. Molt bé, doncs ara l'Héctor Bruixot. Sempre? Que vergonya, no tinguis vergonya. Home, no, vergonya no. La vergonya l'hem deixat a casa aquest matí. Doncs va, Héctor. L'Héctor ho tenia clar. I va dir... Ara ho has de dir. Per fer ploure Hem treballat abans. hem de ballar la dansa del xop-xop. Oe, oe. Ja està, molt bé, un aplaudiment per l'Héctor, que té les idees clares. I ara ballarem la dansa, deixa'm mirar això aquí, Héctor. La dansa del xop-xop. Oe, oe, vinga, tothom dret, va, tots drets. Tots drets, una altra vegada. I és una dansa molt senzilla, Va, molt bé. Fort. La sortida de l'improvisar. Encara si no ballar. I hem de dir... Xop, xop. Amb una pausa musical entremig, ja mirem. Xop, xop, silenci. Xop, xop. Xop, xop. Els de Massacre, ja acabem. Xop, xop, silenci i... Xop, xop, silenci. Xop, xop. Ara ja ho tenim pillat, això, ho teniu enganxat. Fem silenci perquè entremig haurem de dir, fent així amb els dits, com si féssim unes gotes de pluja. No cridem la pluja, no us penseu pas. Hem de dir... Oe, oe! Oe, oe! Molt bé, això és tan senzill com funciona així, Héctor. No que funciona així, és així, no? Va. Que tot m'ho està ensenyant l'Héctor, que ara que no sembli és... Xop, xop! Oe, oe! I és de pressa, que aquest ritme va, més ràpid! Va, vinga! És una mica més gimnàstica del matí, saps? Xop, xop! Oe, oe! Xop, oe, oe! Xop, xop! Oe, oe! Xop, xop! Oe, oe! Els banys blancs, fantàstic. No treu per a mi, molta gràcia, I els de Massachusetts responien. Barrejarà. I llavors sabeu què van fer? Ho sabeu? Doncs jo us ho explico. Van anar a buscar a la bruixeta Aixeta, que també era una altra experta. La bruixeta Aixeta, que era una experta en fer ploure. Mireu-la, ja arriba. Un aplaudiment per la nostra bruixeta. Mira que ben contenta. Fantàstic. Bé, com et dius? L'heu sentida? Doncs una mica més fort, va. Lucía. Lucía, molt bé. Una altra representació de les escoles. Doncs la Lucía va dir, perquè la Lucía també tenia text, i a més li van donar el text per escrit. Va dir, atenció, ben fort, ben alt. Per fer ploure heu de cantar. Comparament com pugueu. Un moment, que ens ha fet por la bruixeta. Va, Lucía, has de fer por, vinga, va. Per fer ploure heu de cantar. Comparament com pugueu. Molt bé, i llavors, tots i totes es van posar a cantar una cançó que abans us he sentit quan he arribat, que ho heu fet molt bé, i que es diu el Tots som Súpers! A veure com canteu! Tots som grans, siguem petits a terra, tots som tan originals, en volem pas a ser iguals. Tots som súpers, tots som grans, siguem petits a terra, tots som tan originals, uns altres voluntaris per cantar també la cançó. Vinga, va, afegiu-vos aquí, vamos a cantar. Siguem petits a terra, tots som tan originals.
ja sabeu, doncs què va passar? Direu, què va passar? El que va passar, perquè clar, què diu la Monxeta? Com havíeu de cantar? Bé o malament? Lucía. Ai, que heu cantat tots! Com sabeu cantar? Molt bé, i rebé. I per tant, clar, els de Massachusetts van cantar tan bé que allà no va moure tampoc. I llavors eren ells els que estaven preocupats. I deien, no raja, no raja! I els de Minnesota van dir, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar. A veure com ho dieu? Rajarà, rajarà, si aprenem. I com es fa? Van dir els de Massachusetts. Home, els de Minnesota ho tenien clar, doncs com ho fan tots els nois i noies de Pineda, quan arrenten les vells, no deixen l'aixeta oberta. Que no deixeu l'aixeta oberta amb nosaltres? Home, no es fa banyera, que això no pot fer la banyera, com un dia si vas allà a l'hotel, cap de setmana, però a casa no s'han de fer banyeres, la dutxa. Ah, i quan reguin les plantes amb aigua de la depuradora, com faig a l'hivernacle, i els de Massachusetts van entendre tan bé la lliçó que quan va arribar la pluja, ells encara tenien l'aigua d'aquella ampolla petita mig plena o mig buida. I aquesta era la història que us volia explicar. Us ha agradat? Doncs mira, tornem a ballar, tornem a ballar. Tornem a ballar un hip-hop. Sabeu hip-hop, vosaltres? Sí, vosaltres sabeu ballar? Sí? Doncs perfecte, ara ens faran... Home, l'Hèctor diu que va a classes de hip-hop, ens farà una demostració fantàstica amb aquest rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar! Vinga tots! Vinga, feu escenari, va! Deixeu a ballar i no fem un parell, a l'alt del piano tot. Vinga tots! I posem la lletra que diu. Diu, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar, fas també! Si aprenem a estalviar, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar, rajarà, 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 si aprenem a estalviar, rajarà, rajarà, si aprenem a estalviar! Gràcies, moltes gràcies. Ei, escolta, aquesta era la història que us volia explicar, però jo tinc una petició, que també és extensiva als músics. Em podríeu, un disc sol·licitat, em podríeu, sisplau, em faria molta il·lusió, tornar a cantar el Cucumamba? Sí? Moltes gràcies. Oh, il·lusió de la meva vida, tu que canteu 1.500 cantaires fins aquí, amb el... Tu també, que tu et veuen. Sí. Sí, eh? Sí, tant i tant. Tu ets la que manes... No, el que manes és que tu digui 1, 2, 3. Clar, tinc una l'entrada. Vinga, som-hi! Vinga, va! Ui, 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 ui. Cucumamba, cucumamba.
està. No se sent! Vinga, amunt! És brutal! Les grans companyies saludem, agafem les mans, tots agafats, i saludem! Molt bé, i els músics també saluden i un moviment per ells. Quina feinada, nois! Ja està, ja podem passar, oi? Molt bé! Molt bé, espereu que ens farem una selfie, nois! Fem una selfie, va! Fora aplaudiment aquí. Bon dia, Escola Jaume I. Bon dia, Escola Mare de Déu del Roser. Bon dia, Escola Mediterrània. Bon dia, Escola Montpalau. Bon dia, Escola Poblenou. I bon dia, Escola Sant Jordi. Bé, moltes gràcies a tots i a totes per gaudir, com heu gaudit, d'aquesta cantata escolar, a tots els pares i mares que esteu aquí darrere. Gràcies també per venir a acompanyar els vostres petits, perquè avui posem la cirereta, una activitat que no només es fa avui, sinó que es treballa amb moltes hores de dedicació a les escoles gràcies als mestres de música de les escoles. Per tant, a través de la música també treballant i educant en valors. Així que un fort aplaudiment per tots els que ho fan possible. I també un fort aplaudiment per tot el muntatge, totes les regidories implicades, a educació, a esport, policia local, protecció civil, Creu Roja, brigada, a tothom que fa possible, que avui tinguem aquesta cantata escolar en un dia magnífic. I ara ja, sense allargar-nos més, i ara sí que vull que guardeu els aplaudiments més forts, per rebre els vostres mestres de música que anirem nomenant un a un i que demano un fort aplaudiment per ells. Comencem per la Diana Matín de l'Escola d'O. De l'Escola Antoni Dontra, la Maria Bressolí. De l'Escola Horitzó, la Sònia Rodríguez i el Natali Tudela. De l'Escola Jaume I, en Ricard Flores. De l'Escola Mare de Déu del Roser, la Natàlia Sirera. De l'Escola Mediterrània, Víctor Velàs. De l'Escola Montpalau, Dolors Noguera. De l'Escola Poblenou, Sofia Puentes. I de l'Escola Sant Jordi, Núria Isaac. Un fort aplaudiment per tots. Ara, sisplau, ara sí que vull que tots i totes li fem un fort aplaudiment als mestres en representació de totes les vostres escoles. Vinga, ben fort. I gràcies també a la gent i a l'equip del Club Super 3, que tenim la sort de tenir aquí a Pineda del Grup de TV3, que també està amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a tots i a totes. I a tots els regidors i regidores que veig per aquí, a la Sandra, a la Pilar, a la Sònia, la Calma, el Santi, la Patrícia i la Sílvia, que estan aquí també recolzant aquesta cantata escolar. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve, amb molta música. Gràcies! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storm
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And existia abans que cap país, molt abans que l'home hagués après que hi ha una llei no escrita que ens regeix. No gaire lluny d'allà on vivim hi ha un món apassionant per descobrir. La vida allà només depèn dels rius, de l'aigua, de la pluja i dels instints. És brutal, bestial, és el regne animal. Jaguars, els cocodrils, els micos i les aus, a l'estepa els pumes i els falcons, els antílops i també els coiots. Mira la sabana, els elefants, les zebres, les